Soc el Roger Bretxa, tinc 27 anys i vaig estudiar aquí a l'EUS Enginyeria Mecànica i Elèctrica i actualment soc Project Manager de subestacions a Omexom, una empresa de Vinci Energies que està localitzada a París. La meva feina consisteix en ajudar a desenvolupar el negoci a nivell internacional de la part de subestacions. Vaig escollir l'EUS perquè el factor diferenciant amb altres universitats és que aquí realment estudies a base d'anar fent pràctiques, d'anar fent grups de treball, llavors està molt orientat a la vida laboral, tot i que es donen els mateixos continguts que altres universitats, es donen d'una modalitat diferent que jo crec que també facilita a l'alumne l'entrada a una empresa. Vaig escollir enginyeria mecànica perquè des de petit sempre he sigut molt curiós amb tots els temes de com estaven muntades les coses, com es feien les coses, i conforme vaig anar creixent també em cridava molt l'atenció el que era la Fórmula 1, la MotoGP. Llavors sabia que volia ser enginyer, com que totes les coses que m'agradaven estaven més relacionades amb la carrera de mecànica, vaig escollir mecànica. Recomanaria estudiar mecànica a totes aquestes persones que volen conèixer com es fan les coses i per què es fan com es fan, perquè realment vas dintre de tipus de material, com escollir-los, les formes, les aplicacions. Vull dir que quan estàs dissenyant alguna cosa, de veritat tens en compte tots els factors que ho envolten i la manera de pensar que t'aporta és una visió molt global, no?, de com funcionen les coses, i em sembla que per a algun alumne o persona curiosa és una carrera superxula. Més tard, jo vaig ser de la promoció que va haver el Covid, llavors per no perdre un any esperant a trobar un treball vaig decidir no perdre el temps i afegir una carrera que m'agradés. Vaig estar entre organització industrial i elèctrica, però per com està el sistema elèctric i el mercat avui en dia, que al final m'he dedicat a això, vaig decidir elèctrica per això, no? Perquè havia un creixement molt gran amb demanda elèctrica i vaig pensar que seria una bona elecció de cara a la meva carrera professional. La meva experiència d'haver afegit una altra titulació després d'haver fet la primera és que no tens aquest xoc d'arribar a la universitat i trobar-te una manera de funcionar nova, i a més, com que no canvies d'universitat, els primers 2 anys són totalment comuns, llavors la convalidació és fàcil i directa, no et posen problemes i ja pots començar directament a tercer amb la segona titulació. I la veritat que aquí a l'EUS, com que el professorat també és molt amable i molt proper, també et facilita molt estudiar un segon títol a la mateixa universitat, no? Perquè ja tens aquestes relacions amb el professorat, ja saps com funcionen. Doncs el que més recordo de l'EUS, jo et diria que és la gent, no? A primer i segon són cursos complicats on fas pinya amb els teus companys i la veritat que recordo moments molt macos de estar 6-8 persones a una sala, a una aula, intentant treure endavant el que seria un exercici d'examen, i em vaig sentir una mica com ja a la vida laboral, no? Intentant resoldre problemes amb grups de treball, i va ser una de les maneres més maques d'estudiar que he fet. La formació a l'EUS està concebuda d'una manera molt humanista. És molt important perquè en el món laboral tu pots ser la persona més intel·ligent del món, però si no saps tractar amb gent i treballar en equip, no valdràs per la posició, sobretot a una posició d'enginyeria. Llavors jo crec que l'EUS, aquesta visió humanista, està molt ben lligada amb el que seria la posició d'enginyer a un futur a una empresa. Les empreses no volen fitxar gent molt llesta, el que volen és gent humana, i crec que l'EUS això ho explica molt bé. El que m'ha portat l'EUS de cara a la meva experiència laboral és que, com que a l'EUS tenim moltes presentacions orals, fem assignatures en diferents idiomes, em va facilitar molt el desmarcar-me una mica dels meus companys, i quan hi havia viatges, quan hi havia presentacions, quan hi havia coses que eren una mica que se sortien una mica fora de la normativa d'un enginyer, tens aquests soft skills que diuen en anglès, no?, que jo crec que l'EUS reforça, i crec que en aquest sentit l'EUS m'ha ajudat molt
a poder desenvolupar-me una mica més com a persona i no tant com a tècnic. Doncs és molt bona pregunta aquesta que em dius de si tornaria a escollir l'EUS, i crec que es pot respondre molt fàcilment amb un exemple, i és que quan vaig acabar la segona carrera, que va ser elèctrica, just va sortir aquest nou grau d'automoció i era el sector que em va cridar a l'estudiar enginyeria, no? Llavors vaig anar als meus pares i li vaig demanar a veure si els semblava bé que fes una tercera. Evidentment no els va semblar bé i em van demanar que comencés a treballar, però sí, tornaria a estudiar l'EUS segur, i si el dia de demà es dona el cas, per què no?